El dolor prolongat afecta a la persona que el té, a qui en té cura i a les seves relacions familiars. Fer canvis en la rutina familiar ajudarà a tots a afrontar el dia a dia. Ajuda a la persona amb dolor a delegar petites tasques a la família, amics o veïns. És bo reservar temps per fer alguna activitat que t'agradi. Si algú proper a tu té dolor, parla-hi. Poseu-vos al dia. Per a més informació, consulta Infermera Virtual.